El femení del Molins de Rei Club de Futbol s'ha proclamat campió del grup 1 de primera catalana. Això significa que per primera vegada en la seva història, el club molinenc competirà preferent, categoria de bronze del futbol femení estatal. El partit que va arrodonir l'ascens històric va ser una victòria per 6-0 contra l'Icomar, on les entrenades per Carlos Tregón no van tenir rival. Ja al minut 6, Berta Caralto obria la llauna fent el primer gol del partit. Passat el quart d'hora, Sara Petit va ser l'encarregada de fer el 2-0 i gairebé sentenciar el maig. Amb el 2-0 el joc es va calmar. L'Icomar, equip situat a la part baixa de la classificació, va ser tot esforç, però no va aconseguir retallar distància. Així es va arribar a la mitja part. A la segona va arribar el Festival de Gols Molinencs. Júlia Torregrossa, que es va mostrar especialment superior a les rivals, feia el 3-0. Sense temps de reacció, Elena Siles va fer el quart de la tarda. Les visitants ja es van rendir i al final del partit el Molins va jugar a plaer. La mateixa Elena Siles va fer el 5-0. La tarda la va arrodonir Elena Pérez fent el 6-0. Amb el xiulet final de la col·legiada va arribar a la festa el municipal Josep Raic. I és que l'ascens del femení del Molins és la recompensa a l'esforç de moltes persones que, durant molts anys, han tingut fe en el potencial d'aquest esport a Molins de Rei. El femení del Molins de Rei Club de Futbol acaba d'aconseguir l'ascens a preferent i saludem a l'entrenador, en Carlos Tregón. Carlos, enhorabona. Gràcies. Emocionat? De qui te'n recordes ara? No me'n recordo de ningú en especial, sinó de tots. Aquí hi ha hagut molta gent que fa anys que lluita perquè aquest futbol, el femení del Molins de Rei, estigui el més amunt possible i avui és una fita important per ells. Hem aconseguit un ascens i això és un motiu de celebració. L'equip portava molts anys intentant aquest ascens a preferent. Per què creus que aquesta temporada s'ha aconseguit? Doncs potser s'ha ajudat una mica tot, no? Ja l'any passat es van quedar una mica a les portes de l'ascens, van quedar terceres, l'última no va poder ser, i aquest any trobo que ho hem vist més a tocar, ho hem vist més a prop, ens hem convençut des del principi que podíem fer-ho, mica en mica ens hem col·locat a les posicions capdavanteres i al final hem aconseguit aquest títol. De totes maneres, no ha estat una temporada senzilla, sobretot al principi, no? Amb moltes lesionades. Sí, durant l'any hem tingut lesionades d'importància, el cas de la Blanca, amb els creuats un altre cop, hem tingut lesions com la de a l'última hora de l'Adriana, hem tingut la d'Anae, moltes lesions que s'han tingut jugadores apartades de l'equip durant força temps i ens ho ha posat una mica més difícil, però finalment hem aconseguit l'objectiu. Ja per acabar, Carlos, l'any vinent a preferent, com és aquesta categoria? Hi ha equip per competir bé a preferent? Home, evidentment hi ha equip per competir a preferent, però com tot a futbol, és a dir, a mesura que vas pujant de categoria sempre és bo tenir doncs, una millora a el que és la plantilla. A més, no gaudim d'una plantilla molt extensa i tot el que sigui millorar i incorporar jugadores que ens puguin fer un bon servei serà benvingut. Moltes gràcies, míster. A vosaltres.